una païssa. L'acaba de tirar en el fang, eh? Vale, surt i fot al fang. Vale, molt carta. Va, s'ha sabat. És que m'embrutaré jo, tio. Què va? Em cauré també, jo també em cauré en el fang. Això no és Neteja, és seca d'aquí. Amb aigua de manguera. He ficat en manguera. Per arribar a casa, tio. Ja, xungo. Mira. Basta, deixa les mans. Vaig a fotre-li alguna Ah, sí. En silenci. Ah, merda. Tanqueu, eh? Sí, tanca. Està aquí ja. No, aquí no ens farà. Ja, però jo... Traient-la. Què fa? No era res. Fot-hi una païssa, tio, perquè... És molt fort, Fot-hi una païssa.